50% dels habitatges de la franja de Gaza, convertida en una presó a cel obert més gran del planeta. Cisjordània pateix atacs cada cop més brutals per part dels colons armats i sabem que Israel porta dècades expulsant, empresonant i assassinant el poble palestí, mentre la gran part del món gira la mirada. Res queda fora de la maquinària de destrucció israeliana. Cases, escoles, hospitals, universitats, esglésies, mesquites, camps de cultiu. Però el poble palestí no es rendeix i ens recorda cada dia que existir és resistir. Nosaltres, des d'aquí, volem dir que no ens quedarem callades. Les protestes i manifestacions arreu del món són multitudinàries i demostren que els pobles estem en Palestina. La pressió popular funciona. Ja hem vist alguns passos, però són totalment insuficients. Per això hem d'augmentar la pressió fins que hi hagi un embargament d'armes integral i es posi fi a qualsevol complicitat amb Israel. Cada vegada més sectors s'alcen en defensa de Palestina. El món de la cultura, la sanitat, l'educació, el treball. Però no n'hi ha prou amb declaracions. Necessitem sancions, necessitem ruptures totals, necessitem treballar la complicitat ja. Cada govern, cada empresa, cada institució que sosté el règim d'apartheid israelià, sigui amb armes, tecnologia, legitimitat diplomàtica o espais culturals, és responsable d'aquest genocidi. No és només una qüestió moral, és una obligació legal perseguir i detenir aquells que cometen crims de lesa humanitats. El poder popular internacional ha crescut com mai. Israel està més aïllat, culturalment, econòmicament i diplomàticament. Però no és suficient. Necessitem augmentar encara més la pressió per obligar governs i institucions a imposar sancions i acabar amb la impunitat. Recordem que és la nostra responsabilitat com a joves de prendre acció en contra del genocidi del poble palestí i fer pressió per a l'aplicació de sancions econòmiques i diplomàtiques a l'estat d'Israel. Així doncs, us recordem que demà a les 12 del migdia hi ha una manifestació a Barcelona als Jardinets de Gràcia i us animem a totes a anar-hi. Avui, des d'aquest escenari, diem una vegada més que no pararem fins que Palestina sigui lliure, des del riu fins al mar.